Us presento per l'ordre en què teòricament intervindrem. En primer lloc tenim el doctor Álvaro Agustí. El doctor Álvaro Agustí és pneumòleg, és director de l'Institut Clínic de Respiratori de l'Hospital Clínic de Barcelona. També és un investigador en el terreny de les malalties respiratòries i és una persona que ha patit, és un metge que ha patit el fet d'estar a l'altra banda, de ser un pacient que en un moment determinat va tenir una dificultat important de comunicar-se, com va ser una malaltia de Guillain-Barré que et deixa sense poder-te expressar, i que també ens explicarà una miqueta la seva experiència com, de les dues vessants, com a metge i com a pacient. Tenim també la doctora Mònica Povedano, és neurofisiòloga, responsable de la unitat de motoneurona de l'Hospital Universitari de Bellvitge, que treballa fonamentalment amb malalts amb esclerosi lateral amiotròfica i que és Premi Excel·lència del Col·legi de Metges de Barcelona d'enguany, i que també ens explicarà la seva experiència amb els anys que porten ja, que van per davant d'altres especialitats en l'ús de les tècniques de comunicació augmentativa. En aquest aspecte també tenim la doctora Montserrat Bernabéu, que és la cap de l'àrea mèdica i responsable de la unitat de dany cerebral de l'Institut Guttmann, que ha estat presidenta de la Societat Espanyola de Neurorehabilitació i que tenen una mena de relació amb el doctor Agustí perquè va estar 2 mesos a la Guttmann, o sigui que ja... i que també ens podrà explicar la seva experiència amb l'ús d'aquest tipus de tècniques. I llavors, per explicar-nos els recursos disponibles que tenim a l'actualitat i que potser tindrem en el futur, tenim el senyor Marc Corones, que és llicenciat en psicologia, professor de la Universitat de Barcelona, del Departament de Psicologia Evolutiva i de l'Educació, i que pertany al centre UTAC Sirius, que ens comentava la senyora Mata. I també contem amb en Miquel Sanz, que és infermer, coordinador d'infermeria de la unitat de cures intensives d'una de les que hi ha a l'Hospital Clínic i codirector del màster d'atenció al malalt crític, que també ens presentarà una solució pensada per les dificultats de comunicació en el món de la medicina crítica. I així com a petita presentació, si ho podeu projectar, si us plau, perquè ho veiem nosaltres, però no... Només comentar-vos una miqueta l'evolució que hem fet al llarg d'aquests anys, el que és el col·lectiu mèdic. Jo també soc metge, treballo en intensius, i una mica us puc explicar una miqueta el que hem anat veient. Hem anat veient que hem après molt a tractar les malalties, sabem tractar les necessitats fisiològiques dels malalts, sabem tractar doncs, suport per fracàs orgànic, si li fracàs el ronyó, si té suport hepàtic, del cor o el que sigui, sabem manejar el dolor, sabem tractar el malalt amb la seva desnutrició, si té problemes de son, etcètera, etcètera. Tractem bé la malaltia. També hem après a tractar el malalt de manera que sabem prevenir infeccions, sabem prevenir úlceres, sabem prevenir errades i problemes clínics que donem medicacions que no toca, etc, etc. Però ens falta una miqueta el tractament de la persona. I en això és una mica el que anem. Estem anant a la humanització de la medicina. I en aquest aspecte és on els companys que treballen en neurologia, rehabilitació, ens van molt per davant. No? Nosaltres, ja us dic, a nivell de crítics i també a nivell de molts professionals de la medicina, tractem malalties, tractem malalts, però no tenim en compte la persona malalta que hi ha allà. La persona malalta que pot necessitar tant com horaris oberts, poder estar amb la família, que necessita poder parlar amb el facultatiu, poder dir-li, escolta'm, què em passa? Me'n sortiré? No me'n sortiré? He de preparar coses pel meu futur? Pot tenir problemes espirituals, pot tenir problemes ètics, li pot costar fer-se la idea del lloc on està, o sigui, una miqueta la dimensió de persona és una mica el que ens falta. I ens falta sobretot perquè no ens sabem comunicar amb aquella persona, perquè moltes d'aquestes necessitats del que parteixen és de que el pacient pugui dir, la persona malalta pugui dir les necessitats que té, pugui dir quines són les seves pors i pugui expressar-se d'alguna manera, i és aquí on volem arribar, aconseguir les eines perquè la gent pugui expressar-se i ens pugui explicar què és el que li està passant. I en aquest aspecte volia donar ja la paraula al doctor Agustí perquè com a pacient, des de l'altra banda, ens pugui expressar una miqueta quines són les mancances o què és el que la manca de comunicació va suposant a la seva malaltia.